Els contes i els llibres per mi van tenir un paper fonamental. Primer perquè, m'encanta llegir, aquí teniu la meva llibreria, i perquè em van descobrir molts mons. Era la manera, la porta, no?, d'entrada a viure altres vides, a viure aventures, a trobar altres cultures, no?, a conèixer gent d'altres llocs, a conèixer també altres maneres de viure, no?, altres maneres d'entendre el món. Crec que si no fos per la lectura no tindria part dels interessos, no?, de la curiositat, de les ganes d'aprendre que tinc. D'un llibre saltes a un altre llibre, no?, un llibre et porta a una altra cosa, no?, i crec que són com fils que vas estirant, no?, i que mai s'acaben, no?, que aquesta és la màgia. Durant aquesta etapa els llibres van ser molt importants perquè eren un objecte que em feia desconnectar de la negativitat que hi havia a l'escola. No parava de llegir Jerónimo Stilton o La penya dels tigres, llibres d'aventures. Llegir aquest tipus de llibres em va animar a escriure el meu llibre d'aventures propi. Llegaba el verano y eran 20, 30 libros que yo quería leer y me los ponía uno tras otro, no paraba de leer, ¿no?, durante el verano. Me encantaba y era como un mundo de fantasía, de sueños, de imaginar, ¿no?, y de meterte en un mundo de fantasía. Quan tu ets petit i tens molt de temps sol, aprens molt. Llegeixes coses que si tinguessis amics no llegiries. Veus pel·lícules que potser no són per la teva edat, però que t'interessen. Realment la solitud és el que fa els artistes. Ser capaç de transformar aquesta solitud tan gran en alguna que et dona forces i en alguna que et fa viure més, per mi és el més important que jo he pogut fer en la meva vida. Penso que l'única cosa que a mi em connectava o sentia que entenia el que jo estava sentint i el que jo estava vivint, tant a dins de l'escola com a fora de l'escola, com a casa, eren els llibres. Per mi van ser fonamentals. Els llibres i els contes eren una manera d'evitar la realitat, però en el bon sentit. Allò que diuen que llegir et fa créixer la imaginació és ben cert, perquè les persones que més llegeixen jo crec que són les més creatives al final, perquè tenen més espais d'inspiració i s'inspiren amb la inspiració dels altres, perquè la inspiració és una cosa que es contagia. La veritat és que sí, per una part em sentia representada perquè la majoria de protagonistes eren nens i nenes d'una edat similar a la meva, que anaven a l'escola, i evidentment les problemàtiques amb els pares, amb els amics, amb els germans, doncs eren semblants. Però tot i així també recordo buscar representacions diferents a la meva experiència. Com no m'hi veia reflectir-hi del tot, m'encantaven els contes on els protagonistes fossin monstres o criatures estranyes. Les cròniques de Spiderwick o Arthur i els Minimoys, que havien de transformar-se en criatures del bosc per poder continuar amb la història. Em sentia molt més connectada amb aquest tipus de personatges que es transformaven que no pas amb un noi o una noia. No hi havia mai personatges que no fossin nen o nena, i llavors totes les nenes eren d'una manera, tots els nens eren d'una altra, i jo clarament sempre m'identificava més amb els que feien de nen, però no per res, sinó per les coses que feien. Això no té molt sentit, vull dir que no hi ha coses de nen ni de nena. I això fa sentir molt malament a la gent que és una nena i li agraden les coses de nen, o als nens que li agraden les coses de nenes, i això és molt injust. Jo en el meu cas crec que m'he fet lector de gran perquè quan era petit no recordo que llegís massa. Potser perquè no em veia reflectit en les històries que explicaven els llibres que em feien llegir, on sempre hi havia uns rols molt marcats i tradicional, príncep i la típica princesa, i eren temes que a mi no m'interessaven. Doncs la veritat és que la meva experiència no està reflectida en els llibres que llegia. De fet, tot era gent blanca, que aconseguia els seus objectius, amb estil de vida molt alts, i tot era com molt perfecte. Mai vaig acabar de veure estils de vida més simples, tot era com molt amunt, molt magnífic. Mai vaig acabar de veure la societat catalana reflectida en els llibres. M'hagués agradat en aquell moment, i ara també, veure llibres adaptats també per tots els públics, però veure llibres que ajudin a entendre el fenomen migratori, que ajudin a entendre que el meu company de classe, que té un origen diferent, potser està aquí perquè al seu país hi ha coses greus que aquestes coses les ha fet Occident. No trobava cap conte
que tingués un personatge que fos del Marroc, o que tingués un escriptor o una escriptora o que fos del Marroc o que tingués orígens allà, i no només del Marroc, sinó també com de molts altres països, dels meus companys i companyes de classe. Clar, llavors, tota aquesta part que per mi era molt important no la trobava, sí que trobava més com un reflexe de la soledat que jo sentia a la classe, de la soledat que jo sentia al pati, de la soledat que jo sentia quan es feien grups de gimnàstica i ningú m'escollia. Crec, no?, que dins el meu cap era com una fantasia el fet de trobar algú que escrivís un llibre en el que la Sonia, d'origen marroquí, s'hi podia sentir reflectada, no? És a dir, tenint un origen, però sent també catalana. Evidentment, us recomanaria moltíssim els contes de l'Anna Maria Matute, no? Sobretot durant l'adolescència. Crec que conserven molt aquesta idea de sentir-te diferent, de sentir-te que a vegades estàs sola, no? Que no t'entén ningú, que hi ha molts canvis al teu voltant, no? Que hi ha canvis en el teu cos. No? Uns llibres que m'agradaven molt, tant a mi com als meus companys, eren els de la Juni B. Jones, que era una sèrie d'uns 20 llibres amb diferents historietes d'una nena, que era la Juni B., que era molt entremaliada i molt mal parlada, es portava molt malament, i potser no em sentia gens representada perquè jo era molt bona nena, molt prudent, però això potser era el que més m'agradava. Un llibre que em va ajudar molt a l'escola va ser Un pont cap a Terabitia. A sisè de primària el meu avi va morir i va ser la primera persona de la meva família que va morir. Va ser un xoc per mi i em vaig sentir molt identificada amb aquest protagonista, perquè ell també perd una persona molt important per ell, sobreviu en un poble, no ho passa massa bé a l'escola, doncs hi havia molts punts en comparació amb mi. Jo recordo un conte que m'agradava molt de petita, que era sobre 4 nens adoptats. Suposo que amb el dolor que tenien aquells nens em sentia molt identificada. Quan el vaig llegir en aquell moment, quan tenia 6-7 anys, doncs no sé, vaig entendre que també hi havia nens tristos al món. Això crec que em va fer sentir acompanyada. Per exemple, la novel·la Heartstopper, no? Fa 15 o 20 anys era impensable que pogués tenir tant d'èxit un tipus de novel·la on els protagonistes eren obertament homosexuals. Recuerdo especialmente un libro que se llama Momo, de Michael Ende, que de forma muy muy breve pues va sobre una niña que se llama Momo y de unos hombres grises que vienen a robarnos el tiempo. Y Momo se da cuenta e intenta salvar, y al final lo logra, ¿no? Salva a toda la sociedad de que se den cuenta de que le están robando el tiempo. ¿Y a qué se refiere con robar el tiempo? Pues robar el tiempo es que todo lo que se hace que no es trabajo es perder el tiempo. Querernos, cuidarnos, jugar con la familia, con las amistades, pasárselo bien, incluso no hacer nada y descansar. Todo eso es perder el tiempo. Y lo único que podían hacer entonces los adultos era trabajar, trabajar y trabajar, ¿no? Una pel·lícula que segur que molts i moltes de vosaltres coneixereu, que és la fantàstica Matilda, i la seva història, no? Tant de superació com de lluita cap a la seva família, no? I cap a l'escola, no? També, llavors, jo amb aquesta pel·lícula jo em sentia molt reflectada, perquè jo vinc d'una família en la que no estava ben vist que jo estudiés, no? Que és el mateix que li passava a la Matilda, i que també anava a una escola, no? On tampoc ningú, no? De tots els profes i les mestres i les directores, no? Que hi haguessin, tampoc et deien explícitament, no? Que tu podies estudiar, que tu podies arribar, no? A ser mecànica o ser fustera o ser infermera, no? Llavors, sí que amb aquesta pel·lícula jo connectava molt per aquestes dues parts, tant per la part de casa com per la part de l'escola, no? Llavors això, en tinc molt bon record.
Un llibre que m'agradaria destacar que em va fer enfadar molt, a part de les aventures de Tintín, són els arxius de TVO, un llibre que bàsicament explicava les aventures d'un home blanc que estava en un país africà, juntament amb un personatge que era d'una tribu, i hi havia constantment amb com aquest pensament de que l'home blanc ha d'ensenyar a la persona, just que curiosament aquesta persona estava en el seu país, tenia la seva manera de fer les coses. Sí que recordo un llibre en especial que em va cridar molt i molt l'atenció i a sobre era lectura obligatòria i era el llibre de Wonder. Era un llibre on explicaven que una persona, pel fet de tenir una discapacitat física i una malaltia que feia no semblar als altres, se'n reien d'ells, i és una història de superació, d'amor, d'amistat molt i molt bonica, que crec que recomano a tothom i, confirmo, recomano a tothom perquè és una lliçó personal que tothom hauria de llegir.